7.3, que és la moció presentada pel grup de tuitaires en defensa del medi ambient i en contra dels abocadors il·legals i que ha estat assumida pels grups municipals d'Iniciativa per Catalunya, la CUP, Convergència, Esquerra Republicana i Ciutadans. Com la volen defensar? Prego em diguin els grups que com la volen defensar, sisplau. Conjuntament, el senyor Fortuny i el senyor Abelló. Doncs, quan vulgui, senyor Fortuny. Moltes gràcies, senyor alcalde. A veure si em poso bé això. Molt bé. Bé, el nostre grup i altres grups hem fet nostra aquesta moció, entre altres coses perquè no podem estar, diguéssim, en desacord. Tot plegat estem plenament d'acord amb el que s'hi exposa. Deixi'm fer una mica d'història de tot plegat, perquè crec que és important tenir una mica de visió del que ha passat durant aquest hivern i aquest inici de primavera. El nostre grup, precisament el 19 de febrer passat, va presentar una moció d'arranjament i adequació del camí del Llorito, la qual va ser aprovada, i en aquella moció s'apuntava l'estat de degradació i brutícia d'algunes finques, així com el mal estat general de la zona. Precisament, dos dies després, el dia 21 de febrer, dos dies més tard al plenari, surt a les xarxes socials de Twitter i Facebook fotografies, vídeos sobre una zona d'abocador a la vall del Llorito. Bé, al cap d'un mes, després d'haver denunciat aquest fet, sobre el 19 de març, la senyora Ivana Martínez va ser interpel·lada a través de Twitter per comprovar l'estat de l'abocador del Llorito, que es havia d'alguna forma denunciat a través de les xarxes del seu estat. Ella doncs va contestar que l'endemà no podia anar a veure'l, que no podia acompanyar. Jo precisament em vaig oferir per poder acompanyar aquest col·lectiu de ciutadans per veure l'estat i constatar la realitat que es va produir. Vam contestar la realitat, es va interpel·lar la senyora Martínez que actués, i ella va contestar que agafava la informació, que aniria a veure què estava fent i que actuaria. També afegia que, en tot cas, que ella agafava el tema i que faria que es netegés i que, en tot cas, denunciéssim tot plegat l'incivisme de les persones o de la gent. Després va actuar i va netejar. Felicitats. Però va ser, diguéssim, un procés d'un mes i de denúncia de tot plegat. Tot plegat no deixaria de ser una anècdota, però darrere s'amaga una xacra d'aquesta ciutat. S'ha parlat moltes vegades d'incivisme. Cert, n'hi ha, és evident. S'ha parlat d'actuacions contra les femtes dels gossos. L'alcalde de la ciutat ho va plantejar com un dels temes estrelles dintre de la seva conferència del mes de gener. Es parla, però s'actua o no s'actua suficientment. Sembla que estem en una ciutat que vivim sota el dia de la marmota, no? Els temes es repeteixen inexorablement, constantment, que si els coloms, que si la neteja en general. Volem posar de manifest que falta actuar decididament sobre l'incivisme i actuar a la vegada pel manteniment de la ciutat en el seu entorn i sobretot a l'anella verda, per mantenir-la neta, per sentir-nos orgullosos del nostre patrimoni que tenim. Malauradament, mantenim l'anella verda com una catifa que intenta amagar, i permeti'm l'expressió, la merda. Actuïn. Els tarragonins i tarragonines ja han actuat, han posat de manifest una realitat. Pels mitjans que han cregut adients, en aquest cas ha sigut a través de Twitter. Ja sabem que hi ha un telèfon on els ciutadans poden adreçar-se per avisar d'aquests afers, però a principis del segle XXI els ciutadans, la societat utilitza medis com les xarxes socials per contestar i organitzar-se. Cal estar atents. Actuïn, els tarragonins i tarragonines ja han actuat. Actuem decididament contra l'incivisme sobre el medi. El risc és evident.
Actuem, actuïn els tarragonins i tarragonines i han actuat. Actuem fent net tots els abocadors, aixecant tota la catifa i fent net. Netegem, i netegem de forma ràpida i eficaç. Siguem diligents, actuem. Els tarragonins i tarragonines ja ho han fet. Solucionem d'una vegada el desgavell i la poca efectivitat de la deixalleria. Solucionem d'una vegada la poca eficiència de les deixalleries mòbils. Actuem contra les màfies que són presents a les deixalleries mòbils i que a causa de les seves intimidacions ja no hi tenim personal allí per informar. Fem campanya permanent. No deixem respirar a l'incivisme ni a les màfies. I sobretot netegem. I no s'acumuli mai més runa o deixalles en cap indret de Tarragona. Prenem aquestes mesures necessàries per fer-ho. I en aquest sentit diem a l'Ajuntament que posarà en marxa en el termini d'un mes d'un inventari en contínua actualització dels punts negres i abocadors il·legals del terme municipal de Tarragona i que sigui públic. Que el termini màxim de 3 mesos l'Ajuntament de Tarragona elabori i presenti un protocol de funcionament de la deixalleria que deixi operatiu, que sigui operatiu i que doni resposta a les incidències actuals. Que en el termini màxim de 3 mesos s'elabori un pla de prevenció i actuació contra els abocadors il·legals, tant pels existents com pels nous que puguin generar. Que sigui aquest pla de prevenció i actuació que es dugui a terme una campanya de conscienciació de la població sobre el cost i el perill dels abocadors il·legals. Que es procedeixi a endurir significativament les multes pels infractors de la matèria de medi ambient i que es continuï amb la neteja dels abocadors il·legals i en el termini d'un any s'elabori un nou pla amb requeriments de la primera instància als propietaris dels terrenys per procedir a netejar de forma immediata i subsidiària amb reclamació posterior. En tot cas, que es presentin el risc d'incendis o el perill en la salut pública. N'estic convençut que així serà. No puc imaginar que la senyora Ivana Martínez no sigui diligent amb aquesta actuació. Malgrat ens pugui dir que li falten medis, jo li diria que li falta un nou contracte de neteja i malgrat digui que li sobra incivisme. Moltes gràcies i sobretot moltes gràcies a la senyora Helle Keller, al senyor Juan Antonio Ruiz, al senyor Jaume Morrón, al senyor Albert Punyet, al senyor Joan Boronat, al senyor Gerard Jesús Castells i al senyor David Alzina, promotors d'aquesta moció. Moltes gràcies, amic Fortuny, per la teva breu exposició. M'has estalviat un munt de fenya, m'has donat temps a sobre, no hi ha problema. Bé, per acabar de complementar l'exposició d'aquesta moció, agrair als amics tuitaires. Vosaltres la foto hauria de ser aixecant els mòbils, així com, doncs, i fent-se, aquesta seria la vostra, aixecar els mòbils, aixecar els mòbils. Aquesta és la foto, aquesta, la patrulla tuitaire. Aquesta és la foto del dia, la patrulla tuitaire. Aquesta patrulla que patrulla la ciutat buscant problemes domèstics. Aquí, com heu pogut veure, amics, doncs dediquem hores i hores a solucionar el món, que ja està bé, a vegades intentem arreglar-lo, un dia ho aconseguirem, però el que és evident és que la ciutat té problemes domèstics importantíssims i val la pena que des de la iniciativa civil, des de la societat civil i utilitzant les eines que en aquest cas vosaltres utilitzeu, sigueu capaços de ficar damunt de la taula i ficar en alerta aquests problemes que ens afecten dia a dia. En aquest cas han estat els abocadors il·legals, tots, alguna vegada o altra, passejant, han vist aquests racons plens de matalassos i de sillons i de trastos, i dius, però quin tan poc coneixement és capaç de llançar això aquí? Però és que ho llancen aquí, ho llancen allà, ho llancen més enllà, i al final tenim la ciutat que està, ha fet un desastre. Jo, des del nostre grup municipal, felicitem aquesta iniciativa, encoratgem amb l'equip de govern, sisplau, que treballin, ja us ajudarem, jo l'altre dia deia, si cal ficar totxos, ens fotrem una fanyada a treballar, alcalde, ficar totxos pels Jocs del Mediterrani, anar a netejar abocadors, es passarem el dia en plena activitat, però aquells 104.000 quilos de brossa que la Ivana l'altre dia comentava, són molts quilos, 104.000, són 3 trailers, doncs, i encara en queden, doncs sisplau, demanar que s'actuï en celeritat,
que s'actuï en diligència i també que es penalitzin amb aquestes persones que no estan a l'alçada de la ciutat. Moltíssimes gràcies, tuitaires. Moltes gràcies, companys. Té la paraula la senyora... Té la paraula la senyora Ivana Martínez, en nom del govern. Gràcies, alcalde. Bueno, he sentit moltes coses i molt nomenar-me. Aquí parlem de la feina de govern. Te volia dir, Jordi, que està bé, no? Tu el dia 19 de febrer es va fer una moció, el 21 tal, però ens hem oblidat dir que jo de seguida que m'entrava el problema, com aquest govern no s'amaga, el primer que vaig fer va ser demanar una reunió amb els tuiters per veure quin era el problema i on estàvem i a quines situacions trobàvem. T'havies oblidat de dir aquesta petita dada. Doncs nosaltres votarem que sí a aquesta moció. Nosaltres no podem dir que no, una moció on realment jo es veu l'esforç que ha fet persones del carrer, que estem molt, molt agraïts per part de l'Ajuntament, estem molt contents perquè al final, jo sempre ho he dit, ho vaig dir a la roda de premsa i ho diré ara, els polítics necessitem gent del carrer, els polítics necessitem que a vegades ens diguin ei, hi ha aquest problema i nosaltres ho acceptem, però tampoc m'avergonyeix la feina que hem fet. Perquè s'ha fet feina. I que es digui que aquest Ajuntament no fa res, absolutament res, contra els abocadors i contra la porqueria que la gent tira als carrers i a l'Anella Verda, és mentida. I les dades m'acompanyen, és a dir, el 2015 vam netejar 124 abocadors i vam recollir 416 tones de brossa. Més de 144.000 euros de tots i de totes, perquè quan parlem dels diners no parlem d'aquest Ajuntament ni que Ivana Martínez o que l'alcalde paga, això paguen tots els ciutadans i totes les ciutadanes. O sigui, que es digui que no es fa res és mentida. Tenim un contracte amb la Fundació Onada de 20.000 euros per netejar els boscos del litoral, perquè no només parlem del Llorito, parlem que aquests abocadors es troben a molts, molts puestos. Tenim 20 persones amb treballs comunitaris que fa un cost de 40.000 euros anuals que també fan aquesta neteja. És a dir, torno a repetir i no em cansaré, que aquest Ajuntament no fa res és mentida. Que estem agraïts que els tuiters ajuden i ens diuen i han aportat coses, fantàstic. Si és que estem per millorar, si ho féssim tot bé, seria tot molt més fàcil, no tindríem cap abocador. Que fem coses malament, possiblement. Que es pot millorar el reglament, és el que farem. És a dir, estem per millorar, però que no fem res no és veritat. El Llorito ens va costar 9.000 euros, senyors i senyores, 9.000 euros, de tots i de totes. O sigui, és per fer-nos un plantejament. Hem de fer una crida al civisme, si us plau. N'hi ha espais on deixar la porqueria, on deixar les runes, on deixar els... Tenim des de la deixalleria fixa, que ara arreglarem el reglament, les deixalleries mòbils, tenim servei a domicili, què més i què millor, que et vagin a casa teva a buscar-te el sofà, tenim un telèfon, és veritat que al segle XX tal, hi ha gent que encara no sap utilitzar les xarxes socials, ma mare no en sap, és a dir, també tenim dret a tenir un telèfon, tenim un mail, tenim una aplicació, amb una geolocalització, gràcies. És a dir, eines tenim, eines en tenim. És a dir, qui deixa la runa, la porqueria, els sofàs o el que vulguin al mig de l'Anella Verda o al mig del bosc, etc., és perquè vol. Llavors fem una crida al civisme, sisplau. No culpem únicament que l'Ajuntament no fa la feina. L'està fent. Que pot millorar? Sí. Però que no diguem que no la fem. Qui ho fa és perquè vol. I a mi com a ciutadana de Tarragona me fa vergonya veure que no, en lloc de dir, ostres, anem a criticar aquest incivisme, no, critiquem a l'Ajuntament que no fa res, quan se sap que no és veritat. I ja està. I una altra vegada aprofitar per donar les gràcies als tuiters, perquè la veritat és que la reunió va anar molt bé i les seves aportacions serviran per continuar millorant l'Ajuntament. Gràcies. Gràcies, senyora Martínez. Sí, un moment. Algú més desitja participar en la fase de debat? Val, senyora Laia, té la paraula, Estrada. Gràcies. No s'amoïni que a mi no em molesta que em digui només pel nom. Que no s'amoïni que si només em diu senyora Laia, que a mi no em molesta. Sí, després... No, és que tinc per costum dir-ho pels cognoms, vale. I no m'agrada canviar. D'acord.
Aviam, nosaltres doncs, ens alegrem que aquesta moció tiri endavant, ens alegrem que s'hagi presentat bé una moció des de fora de l'Ajuntament, des de fora dels grups municipals, i nosaltres doncs, la vam assumir d'entrada perquè bueno, el seu contingut era impecable, i estàveu assenyalant una qüestió que, bueno, que tampoc no és que inventéssiu res de nou, estàveu assenyalant una qüestió que s'havia de fer des de l'Ajuntament, que no s'estava fent tot el bé que s'havia de desenvolupar, i picau la cresta, no? Aquí hi ha una problemàtica i vosaltres sou responsables que això no estigui succeint. A nosaltres, bueno, us agraïm que després de les converses realment la moció, doncs, tot i poder dialogar, no va perdre en absolut l'essència, i això a vegades és complicat, no? Quan un entra en aquestes negociacions a vegades és complicat mantenir l'essència de les propostes. A nosaltres ens sorprèn que hagi hagut d'arribar la indicació de fora per tot el que comentava la consellera, perquè seria important de veure com és que tenim un contracte amb la neteja de més de 20 milions d'euros anuals, que devem ser de les ciutats més generoses amb el senyor Carlos Slim, no? Vull dir, hauríem de mirar si hi ha alguna altra ciutat que paguem més diners que nosaltres, i tenim aquest contracte que hem demanat informació, ara l'esmentava la senyora Ivana Martínez, de servei de condicionament de camins, eliminació d'abocadors incontrolats en terrenys públics de sòl no urbanitzable del terme municipal de Tarragona, que, bueno, que hem demanat informació perquè no sabem si està vigent o no, la veritat. És sorprenent com és que doncs, el grup de tuitaires van ser capaços de geolocalitzar tantíssims abocadors il·legals. Bé, més enllà del contingut de la moció, que entenem doncs, que ara se li posarà una solució, per nosaltres aquesta moció és importantíssima i us agraïm de tot cor i amb total sinceritat que hagueu fet aquest pas endavant. Per què? Doncs perquè aquesta moció representa una nova fórmula de participació. Una nova fórmula de participació basada en les xarxes socials, que no pot ser l'única fórmula de participació, no pot ser que deixem les conselleries de barri perquè ara tot anirà per xarxes socials, i no, això no funciona així, és una nova fórmula de participació. Que permet a la població tarragonina fer-se responsable d'allò que realment és de tots, no és de ningú, però és de tots, i per tant ens corresponsabilitzem i no deixem simplement que sigui aquest saló de plens qui decideixi què passa o què deixa de passar a la nostra ciutat, i això és importantíssim, perquè això forma part de l'apoderament popular, això forma part de dir que és la segona raó per la qual és important aquesta moció. És important que les persones que estem aquí dins tinguin la sensació que algú està fiscalitzant què passa, què deixa de passar, quines decisions es prenen, si s'apliquen o no s'apliquen. Això és importantíssim, la fiscalització de les decisions que es prenen aquí dins. D'altra banda, afortunadament tot indica, segons els vostres tuits, que aquesta no serà l'única moció que presentareu, serà la primera de moltes. Sembla que les escales no mecàniques sembla que hi ha intenció d'arreglar-ho. Fixeu-vos, no cal algun dia una moció, Més. Però està bé, i nosaltres coincidim totalment amb el que esmentava el senyor Balló, en el sentit de us esteu referint a problemàtiques domèstiques, deia el senyor Balló. Nosaltres parlem, preferim pensar que cal pensar globalment i actuar localment. Les coses tenen una connexió amb la globalitat, però hem d'actuar aquí a la nostra ciutat, i vosaltres esteu assenyalant qüestions que són importantíssimes i que efectivament requereixen inversions pressupostàries elevades. És que llavors és quan comencem a pensar que si arregléssim, que si paréssim atenció a les coses que realment són les prioritàries, aquelles que ens afecten a tots i a totes en la quotidianitat, veuríem que potser aquests Jocs Mediterranis no són la prioritat, que són netejar la nostra ciutat, rehabilitar la majoria d'espais públics, els edificis, en definitiva, millorar, dignificar la nostra vida quotidiana. I per últim, nosaltres confiem que aquesta no només sigui la vostra única moció, sinó la primera de moltes, sinó que confiem que moltes més entitats, com ha fet l'Associació de Veïns de Tarragona Centre, i com poden fer moltes altres entitats que estiguin constituïdes o que es constitueixin a partir d'ara, esperem que també s'animin a presentar propostes i a presentar mocions, perquè això al final ens ajuda a trencar, a fer una esquerda, a construir una esquerda en aquest mur demofòbic que té autèntica fòbia a la participació ciutadana. Si més no, és el que ens transmeten a nosaltres, vull dir que cada vegada que proposem propostes de participació ciutadana ens trobem amb uns murs increïbles. Per tant, aquestes mocions que arriben de fora, aquestes fórmules de participació ens ajuden a trencar amb aquest mur que al nostre entendre permet que l'equip de govern se senti còmode. Per tant,
Enhorabona, moltes gràcies i n'esperem moltes més, de veritat. Té la paraula a continuació el senyor Rubén Viñuales. Sí, gràcies, senyor alcalde. Primer, us han donat tant les gràcies ja, però això de grup tuitaire sona com si fos un grup de superherois que venen aquí, jo crec que ho sentirem bastant sovint. És cert, hi ha diferents maneres d'entendre la democràcia. Hi ha una manera que és un diumenge cada 4 anys, i me n'oblido. És veritat que molta gent ja li va bé aquesta, però hi ha gent que no li va bé, hi ha gent que vol participar, que vol tindre una democràcia més participativa, més activa i fins i tot proactiva. Jo crec que és interessant que sigui així, crec que és positiu fins i tot, i per part dels governs i de la resta de membres del consistori ho hem de veure com una ajuda. Al final, quants més ulls estiguin mirant, més coses podem arribar a veure. En aquest cas és un tema municipal, que aquest és un ple municipal, i estic molt d'acord, i amb això moltes vegades estic d'acord amb el senyor Velló, de que a vegades aquí perdem el temps en coses massa metafísiques que escapen al nostre àmbit competencial i fins i tot que sabem que, no, que són només declaracions d'intencions bones, molt bones, però que tindran poc fruit a la realitat. Per això en aquest cas crec que és una gran moció, la vam fer nostra des del primer moment, així us ho vam comunicar, i també crec que hem de donar part de raó a la senyora Ivana. Els actes incívics són difícils de controlar, és veritat, però és que n'hi ha molts. A mi m'agradaria saber també quin nivell d'expedients sancionadors s'han incoat per actes d'aquest tipus. Això és una dada que m'agradaria saber i potser aquí és on hauríem d'incidir, no? No només en l'acció, sinó també en la sanció, perquè sempre ha tingut un efecte d'evitar, al cap i a la fi, l'ésser humà i la condició de l'ésser humà no ha canviat molt en la història i necessitem que ens fotin garrotada per aprendre. I en aquest cas, a part de que seria molt útil, no només per al medi ambient, per la imatge de la ciutat i també, per què no, per les arques municipals. Fem doncs a votació i després hi haurà les explicacions de vot corresponents. Senyor secretari, jo crec que no cal procedir a votació, no? Sí? És per unanimitat? Doncs s'aprova la moció i passem a explicacions de vot. La senyora Argacentís té la paraula. I molt breument, perquè jo crec que pràcticament ja s'ha dit tot. Em sembla que la combinació de ciutadans conscienciats, observadors i les noves tecnologies, evidentment, obre unes possibilitats immenses. Ho hem vist amb això, unes possibilitats immenses que jo crec que van més enllà, fins i tot, de portar una moció a l'Ajuntament i que s'aprovi, sinó que obren tota una possibilitat de participar proposant i controlant. I que això ens hauríem de plantejar de cara a actualitzar, a adaptar els instruments de participació que en aquest moment tenim en aquest Ajuntament. Ho deixo sobre la taula perquè em sembla que és una possibilitat que val la pena, que val la pena, i que no hauríem de canalitzar únicament amb el tema de presentar mocions, sinó que hi podria haver també un control. A vegades pensem que participar són coses així com entro pel registre, van als grups municipals, m'ho agafen, m'ho porten al ple. No, vull dir, jo crec que és una cosa com molt més constructiva i molt més del dia a dia i que implica una possibilitat d'un control, d'una aportació, d'anar treballant d'una manera més constructiva i més al dia a dia. Això és una possibilitat que evidentment hem vist que funciona, que ha funcionat amb el tema dels abocadors, perquè sobretot el que ha aconseguit és convertir una cosa que, bueno, que tots teníem una experiència individual, allò que vas caminant pel teu barri, t'ho trobes, t'escandalitzes. Llavors, quan entre molts el que pots fer és una radiografia, una foto completa, el que tens és un diagnòstic. I això és molt valuós per fer política, és imprescindible. I a més tens molta gent que no només t'ajuda a fer el diagnòstic, sinó a portar el control de com evoluciona. Hem comprovat amb aquests companys, amb els tuitaires, que és una possibilitat que pot donar moltíssim joc per moltíssimes coses del dia a dia. I jo crec que ara tenim el repte com a Ajuntament i té el repte sobretot a participació, al Departament de Participació de l'Ajuntament, de veure com això es pot articular de manera que sigui estable i que permeti que aquesta experiència d'èxit s'adapti i s'implementi també en altres camps, que també farà molta falta, i jo crec que també servirà per construir aquesta ciutat més compartida, més plural i més participativa.
Gràcies, senyora Sentís. Qui més desitja intervenir en explicació de vot? El senyor Velló té la paraula. Jo l'altre dia anava pel carrer i em va passar una cosa que segurament vosaltres heu degut veure molt sovint. Hi havia un noi, devia tindre uns 30 anys, estava fumant, se li acaba les cigarretes i tenia el paquet de tabac, i agafa el paquet de tabac i al costat, a un metre, tenia una paperera, a un metre, metre i mig, i agafa i llança el paquet de tabac al terra, així, olímpicament. I tenia la paperera a un metre i mig. Jo vaig quedar esgarrifat, com qualsevol de vosaltres hagués quedat. El que li vaig dir és, home, arreplega, li vaig fotre una mica de bulla, no? I el noi va agafar ràpidament el paper, la capsa de tabac i la va llançar a la paperera. Segurament un altre dia, amb un altre, m'hagués respon diferent. Aquesta persona, el perfil d'aquesta persona, justament és el mateix que després, si un dia fa obres a casa i arregla el quarto de bany i li sobra tota una sèrie de trastos, agafarà, omplirà amb una furgoneta que algú altre deixarà, es anirà a buscar un abocador, que vist per allà i acabarà llançant la runa al mateix puesto. On te vull anar a parar? Abans la senyora Martínez explicava, ara no et veia, em pensava que estaves amagada, que l'Ajuntament treballa. Jo estic completament segur que vostè fa molta feina i dedica moltes hores i la prova està que la seva reacció davant la problemàtica ha estat una reacció intel·ligent, ràpida i jo crec que eficient. Però per molt que treballés vostè i per molt que treballem tots els que estem aquí, si no hi ha, per una banda, una tasca pedagògica per explicar al nostre ciutadà que s'ha de comportar, que no es poden fer segons quines coses, que si tens animals no poden fer les seves feines al mig del carrer, que no es pot llançar la brossa fora d'hores, que no es poden utilitzar abocadors, etc, etc. Si no hi ha una tasca pedagògica, per moltíssimes hores que treballi vostè no arreglarà res, no arreglarem res. I si per una altra banda no hi ha una branca sancionadora que també ataqui amb aquesta colla, perquè no és gaire gent, que es comporten d'aquesta manera, ni en 20 ni en 30 milions d'euros a l'any pagant de neteja ho acabarem solucionant. Llavors jo volia obrir aquesta branca de dir que és molt important l'efecte pedagògic i és molt important l'efecte. I el senyor Viñoles abans m'ha tret aquesta pregunta: quantes sancions s'han fet en els últims 12 mesos pel tema dels abocadors il·legals? Caldria saber-ho, probablement són poques. Pensi que l'any 2014, pel tema de defecacions de gossos, la Guàrdia Urbana va ficar 6 multes en tot l'any. Jo crec que hi ha hagut més gossos que han fet les seves necessitats al mig del carrer, no? Per tant, penseu que aquests dos temes combinats diríem que creiem que són els més efectius. Gràcies. Senyor Fortuny, té la paraula. Sí, moltes gràcies. Mirin, per solucionar un problema primer cal saber quin problema tenim i en aquest sentit dir que el problema sembla que el comencem a posar damunt de la taula, sembla que d'alguna manera ara ja podem reconèixer o per primera vegada es pot reconèixer d'una forma evident que tenim un problema i que aquest problema es diu, doncs molt bé, que hi ha incivisme, però per combatre aquest incivisme s'ha de fer amb prevenció, s'ha de fer doncs, amb actuacions decidides, s'ha de fer, per altra banda, tenim diguéssim una situació precària amb el tema de les deixalleries i amb el tema de l'actuació, com aquí s'ha assenyalat. Això lliga també amb el tema doncs, de que els seguiments dels contractes d'aquest ajuntament doncs brillen moltes vegades per la seva ausència, perquè hem de tindre clar, potser no se sap, però que només tenim una persona treballant, fent el seguiment diguéssim del contracte de la brossa i sobre totes aquestes actuacions, una persona que va pel carrer en tot cas, o una persona que quan no està al carrer està al despatx fent l'anàlisi de tota la situació. Per tant, senyora Martínez, no he dit que no s'havia fet res, no dic que no es faci res, però està clar que no es fa prou o està clar que s'ha de redefinir el problema i que s'ha d'actuar. I això ens ho posa de manifest
tot un equip de ciutadans que d'alguna forma, democràticament, d'una forma participativa, ens han esperonat a que actuem d'aquesta manera. I recordi, senyor Martínez, li he començat felicitant, i no era irònic, vostè al final ha actuat, però ens hauria agradat més diligència, simplement. Gràcies. Gràcies, senyor Fortuny. Gràcies, senyora Martínez. Doncs, a veure, és que aquí hi ha una coseta, un parell de coses que em fan, no sé, m'ha cridat l'atenció. És a dir, me pregunten quants expedients, quantes multes, ningú, cap grup municipal d'aquest ajuntament ha vingut a veure'm ni a trucar-me per preguntar-me sobre el tema. És a dir, jo estic oberta, perquè ho vaig explicar a la roda de premsa, els vaig explicar els tuiters, no tinc cap problema explicar-ho, no té cap lògica, després vinguin vostès al plenari a demanar-me comptes quan ni tan sols s'han interessat ni una sola vegada, ni una, a preguntar-me a mi personalment. A parlar del contracte, no parlar d'abocadors, ni el que utilitzen, ni els... És que no hem de confondre, els abocadors es porten des de medi ambient, no des de neteja. És a dir, des de medi ambient ningú ha vingut a veure mai a preguntar-me sobre abocadors. Per això després diem el que diem. Diem que tenim 20 milions d'euros, la senyora Estrada, 20 milions d'euros que no s'utilitzen bé, quan realment he dit que són 400.000 euros perquè són en espais públics. I els abocadors que se denuncien normalment estan en espais privats. Llavors tardem 3 mesos en poder actuar en un espai privat. Vale? I un cop, és a dir, nosaltres fem la denúncia i ha de ser la persona privada qui ha de netejar aquest abocador, no l'Ajuntament. És que tornem a lo mateix, a dir que hem de ser nosaltres els que ens hem de fer càrrec de lo que fan malament el ciutadà i la ciutadana. Ho farem, com vam fer el Llorito, quan es considera tècnicament, no políticament, tècnicament, que hi ha un perill. I quan es considera que hi ha un perill, s'actua. És a dir, hem de separar el que són abocadors en espais privats i abocadors en espais públics. Però us torno a convidar a tots i a totes, el dia que vulgueu, venim a veure-ho, veniu, us expliquem com ho fem, en què ens gastem els diners, i així abans de preguntar al plenari o dir coses que no són certes, podríem arribar tots a un acord. Gràcies.